Estamos con Marta Sorlí, que es candidata de Compromís Podemos al Congreso de los Diputados. En primer lugar, pues muchas gracias por atendernos y a prestarte a ser un poco conejillo de indias de nuestro estreno de la Cámara. Bueno, gracias a vosotros, perdonarnos este spy. En primer lugar, cuéntanos un poco sobre ti, a qué te dedicas, qué edad tienes, porque vemos que eres de las candidatas más jóvenes, ¿no? Que sobre todo sí. Los partidos. Claro, estaba el PD que tenía 26, me dijo el otro día. ¿Tú qué edad tienes y a qué te dedicas? Yo tengo 29 años, soy trabajadora social de profesión y bé, he estudiado dos másters, ya compaginaba la feina de trabajo social en los estudios de Derecho. Fins que vaig emprendre esta nova aventura, que és el ser cara visible en política. Fa anys que participo de Compromís, però mai havia decidit prendre ser la cara visible de cap de les eleccions. I bé, ara en este moment tot el meu temps se dedica a la campanya i a visitar pobles i gent, que és el que a nosaltres ens preocupa, estar en la gent i saber què és el que necessiten i què és el que volen. Habla un poco de cómo ha surgido esto del matrimonio entre Compromís y Podemos para estas elecciones. Hubo como un poco de oposición interna en Compromís al principio, ¿no? ¿Cómo se habéis solventado todo ese asunto? A veure, al final els partits polítics hem de ser una eina útil per a la societat. Hem de donar una resposta al que la societat necessita. Per tant, ara també teníem que fer-ho. Compromís d'una força d'estricta obediència valenciana, mai ens havíem trobat en que un partit en una certa representació o en una certa força respectara els nostres principis bàsics, que són el País Valencià, una força valenciana, defensar els interessos dels valencians i les valencianes, doncs totes aquestes coses, fins a dia d'avui els grans partits, quan havíem intentat pactar amb nosaltres, el que volien era fagotitzar-nos i fer-nos desaparèixer. Ara, en aquest moment, podem donar resposta a tot això, ha reconegut totes les nostres demandes i, per tant, és un moment únic per a que hi hagi una força d'esquerra, una alternativa d'esquerra real, que sigui viable, que sigui possible, que la gent la pugui votar, sabent que tindrà representació i que el seu vot serà útil per a trencar el bipartidisme. Bueno, te vimos en la foto de la presentació de la candidatura, te vimos esas gafas moradas, las has comprado a posta de las tenías de antes. No, yo les tenía de antes, de fet, són ulleres de la Confluència perquè són també taronja, però no, les tinc des de fa molt de temps i igual era una miqueta premonició, però les vaig comprar sense saber-ho. Sí, no hubo como la creación del pacto, un poco de prisas al final, porque es como a última hora se estaba cerrando el pacto, estabais para arriba y para abajo, pues sí, entraban unos, entraban otros, como en las primarias, es como cuando en la universidad hay un trabajo en grupo y la fecha entera es el día siguiente y estás toda la tarde anterior ahí dándole. Sí, un poco sí, la realidad es que se ha fet ràpid, a nivell inter tenim que parlar-ne molt de quin ha sigut el procediment. Sí que és veritat que ens vam encantar. També hem de tenir en compte que el 24 de maig, des de Compromís, sobretot vam assumir moltes responsabilitats. Podem també tenir molta responsabilitat en equips de govern, en coalicions que ha recolzat, té molts diputats i diputades als Corts, per tant, pràcticament no ens havia donat temps a estabilitzar-nos de tot el que havien suposat les eleccions locals i autonòmiques, que ja havíem d'estar parlant de les estatals. Portem dos anys que és marató d'eleccions, un mes darrere d'un altre. Vam començar amb les europees i pareix que mai acabarem, però la veritat és que ha sigut un procediment molt ràpid, però que al final és molt fructífer i es veurà el dia 20 de desembre en els resultats, estic segura. I què passa amb Esquerra Unida? Perquè entrevistamos a Sebastián Bretones hace dos setmanes y dijo que no les gustó porque ahí se hablaba mucho de cargos y poco de programa. ¿Qué opinas al respecto? Yo no vaig estar a les negociacions. Jo haguera preferit que Unitat Popular entrara a la plataforma, perquè dia antes, perquè considero que hem de pensar en ser una ferramenta útil per a la societat i penso que la societat necessita un front d'esquerres unit, cosa que a les esquerres ens sol costar molt. Jo haguera preferit que Unitat Popular acceptara les condicions, no vaig estar a les negociacions, no puc dir si se van fer coses bé o malament perquè ho desconec,
més enllà del que m'han contat, i no puc més que respectar la seva decisió, per molt que em dolga, perquè de veritat penso que tenim una oportunitat única per part de tots els partits d'esquerres d'arribar a consens, de tindre, de donar una alternativa clara al bipartidisme a la gent i de trencar esquemes d'una manera impensable. Cuando lo entrevistamos, le dijimos ya que vamos a entrevistar después a Marta Sorlí, pues puedes dejarnos una pregunta y luego ella que la responda. Así que al principio decía, oye, pues no sé, pero al final dijo, en la presentación dijo que al fin toda la izquierda de Castilla estaba unida. En cambio, nosotros que somos Izquierda Unida no estamos ahí. Dice, si les consideras a ellos izquierda, una puya por lo que dijiste, algo que dijiste en la presentación. No recuerdo exactamente las palabras, pero no, siempre que hay una alternativa de esquerres unida. Evidentment no estan tots i reitero, a mi m'hauria agradat molt que Unitat Popular entrarà al pacte. De veres, és que a mi em va doldre molt quan vam saber que Unitat Popular havia decidit no entrar. El que sí que és cert és que en Compromís i Podem hi ha un gruix de vot molt important. A les eleccions, a les Corts Valencianes vam ser la primera força en vot, sumant Compromís i Podem. Per tant, sí que considero que representem una força d'esquerres molt, molt representativa i una força d'esquerres que pot ajudar molt al canvi i una ferramenta per a la societat. Per suposat haver preferit que Esquerra Unida entrara al pacte. Cambiando un poco de tema, nos puedes hablar un poco de propuestas importantes del programa electoral, es decir, por ejemplo, vas por la calle repartiendo propaganda, bueno, información sobre vuestra opción electoral, y te da un minuto para que le expliques, le convenzas dos, tres propuestas más que consideres más importantes que llevéis en el programa. Propostes. Indiscutiblement necessito, per afinitat, una de les propostes per a mi estrella és el fet de l'equiparació i la baixada parental entre homes i dones i qualsevol tipus de família, per a treballar per la igualtat real entre homes i dones. La proposta és començar amb una baixa igualitària i anar augmentant-la fins a arribar als 2 anys de permís intransferible, importantíssim, per a les dues parts de la parella. I això genera un camí molt obert a la igualtat, genera que els homes i les dones es corresponsabilitzen de les cures i de la criança dels fills, i generaria un canvi, penso que radical, en la concepció i en la concepció social al final de les dones. També és cert, per afinitat penso que és una de les propostes més importants, però també és cert que la gent necessita sentir temes de corrupció, hem de tancar les portes giratòries, hem de lluitar d'una manera ferma contra la corrupció, perquè no podem permetre que tinguin una gent més a la societat i que ens tracten com si no ens donessin compte de res, com si fóssim el xiquet menut de la família que no s'entera i no té dret a decidir. I també penso que és molt important el tema de les polítiques per a les persones. S'han estat durant molts anys fent polítiques pensades per als amics, pensades per a no usar les butxaques pròpies, i això ha de canviar, s'han de fer polítiques de mercat i polítiques de tot tipus pensades per al benefici directe de les persones i les famílies. Ya que has mencionado la baja de maternidad, eso se aplicaría solo a trabajadores por cuenta ajena, pero no hay ninguna propuesta. Yo nunca he visto una propuesta de nadie que diga, por ejemplo, autónomos, pues puede también ser útil, que sea, a lo mejor no puedes darle la baja porque trabaja para sí mismo, pero darle una pequeña ayuda en caso de maternidad para que pueda contratar a una persona que le sustituya o algo así. Eso se ha pensado. De fet, pensem que els drets de les persones autònomes haurien d'equiparar-se progressivament als drets del treballador per compte aliè. Al final és un treballador més i possiblement de vegades en més problemes o més dificultats que una persona que està treballant a una empresa contractada. Per tant, pensem que de manera progressiva es tenen que anar equiparant tots els drets, igual que pensem que és importantíssim que la quota d'autònom es pagui de manera progressiva en funció dels ingressos.
y que hasta un cierto ingreso, en este caso el salario mínimo interprofesional, no debería de pagarse cuota autónoma. Sí, estar asegurado, que no es la fórmula que tenemos ahora de no fa falta que dones de alta, porque eso genera desprotección y trabaja en negra al final, sino estar donado de alta, tener la seguridad jurídica, pero no tener una cuota tan alta y tan inasumible como es que tenemos ahora. Tú formas parte también del partido de Compromís del Bloc Nacionalista, ¿no? ¿Tú te consideras nacionalista? Yo me considero nacionalista, sí. ¿Hasta qué punto? O sea, ¿estarías, digamos que tu objetivo final o tu utopía sería un país valencià independiente? La veritat és que penso que tenim tant per fer que no és un meló que tinguéssim que encetar ara. Penso que és molt més important defendre els interessos dels valencians. Vull dir, com a nacionalista vull que la nostra veu es sentiga a Madrid, per exemple, i es tinga en consideració i tinguem presents coses com la falta d'infraestructures que tenim o coses com el finançament. Això sí que són temes que penso que avui per avui ens prioritzen més que parlar d'independència o de no independència. Són coses que a nosaltres ens queden molt lluny, que no és el moment i que la debacle del País Valencià actualment és molt més important de tractar que la independència o les etiquetes en quant a ideologia nacionalista. Sí que penso que ningú, si es diga nacionalista o no, divergiria en el fet que necessitem tindre una veu nostra i tenir una veu que defenga els interessos dels pobles de les comarques de Castelló i del País Valencià. Hem vist com ens han menyspreat durant anys. Per tant, jo crec que això sí que és el punt en el que hem de treballar. I ja treballarem en altres punts quan es tinga que treballar, però ara la realitat és que hem de donar resposta al que la nostra societat necessita, i la nostra societat no necessita un debat sobre independència, ni sobre banderes, ni sobre totes aquestes coses que al final acaben traient sobretot el PP quan no saben per on eixir-se'n. Acaben ficant damunt de la taula aquests debats quan realment el que li preocupa a la societat no són aquests debats. Has comentat que és un melón que no quieres abrir ahora, però te gustaría tener la posibilidad de abrirlo en un futuro a lo mejor bastante, bastante lejano, pero te gustaría tener la posibilidad de poder abrirlo. Penso que qualsevol debat és bo. No m'importaria obrir el meló i debat en la societat. Però, per suposat, el País Valencià serà el que vulgui ser, no el que nosaltres decidim que siga. Per tant, quan dic és un meló que penso que no és moment d'obrir, el que em referís que és un debat. És un debat que estarà ahí si la societat vol que estiga. I si la societat demanda aquest debat, farem el debat, evidentment. Però, per suposat, estic segura que la societat ara ho va demandar, això. Per tant, no t'hem estrellat pegar-li voltes a un tema que l'únic que fa és llevar l'atenció dels problemes que realment tenim. Sí, jo preguntava tot això per el tema de si com Podemos, com Pablo Iglesias, us podia ajudar a ir per aquesta via o és, digamos, algo más provisional, o sea, hacer una parte del camino con ellos, pero luego ya cada uno por su cuenta. El que podem tenir molt clar és el tema del respecte als trets identitaris i a les diferències entre territoris. I té clar el menyspreu que hem viscut al País Valencià. Per això és viable esta coalició, que és el que et deia al principi. És viable perquè entenen quina és la idiosincràsia de la nostra terra i quines són les demandes que actualment necessitem. Per tant, tampoc és un tema... És que són temes que no hem ficat damunt de la taula perquè de veres pensem que no és moment i que no hem de decidir nosaltres quan això es debatís, sinó que ho ha de decidir la societat. Que la societat ha de decidir què vol ser, que cap a on vol evolucionar i en quin bon moment vol obrir certs debats. També estic segura que en un estat espanyol molt més respectuós i molt més igualitari entre territoris no s'obririen debats sobre independència amb tanta facilitat conforme s'estan obrint ara. Tu, si saps elegida diputada, vas a estar tota la legislatura o hi ha algun pacte per a que a mitjà passi a entrar la de tu companya de Podemos, que va a segunda en la lista? No, en principi soc jo la diputada, soc la número 1 i seria jo diputada tota la legislatura. En Podemos, en el programa
creo recordar que llevan algo sobre la limitación de sueldos en el caso de llegar al Congreso de los Diputados, a ser diputado. Eso se incluye también en caso de que salgas tú o como es de compromiso. ¿La realidad o desconectar por completo? No sé el que cobre un diputado o una diputada al Congreso, porque la finalidad de la meva candidatura no es un motivo económico. Tinc clar que els sous que es barallen són sous suficients i més que de sobra. Per tant, és que no sé el que se cobre ara i no sé quina és la limitació, perquè no hem manejat el tema econòmic per a ser cara visible d'esta candidatura. Supongo que viste los debates electorales, o al menos el de A4, el de ayer lo viste también, ¿o no? Sí. Bueno, sí. Y hablando del de A4, ¿cómo lo viste? ¿Qué te pareció? ¿Cómo el vaig veure? Doncs una miqueta, ¿qué vols que te diga? Em va aparèixer per part dels grans partits un menyspreu absolut als partits emergents, per part de Ciudadanos un populisme absolut per a prendre idees radicals d'extrema dreta, per molt que diguen Ciudadanos de centro, que ho repeteixen com un mantra, no per dir-ho més vegades, serà una cosa que es complirà. És un partit de dreta que vol el lliure acomiadament, el llibre despido de tots els treballadors, que vol abaratar els sous, que vol cobrir sous precaris en ajudes des de l'Estat. Al final, doncs, és un partit que vol afavorir una vegada més a les grans empreses i que la gent cada vegada siguin més pobres. Per molt que es diguen que són de centro, no ho són, i espero de veres, és que em fan quasi més temor que els partits que ja saben per on venen, perquè per lo menos el PP i el PSOE són el que són, han demostrat ser no complir en el que diuen, mentir reiteradament i buscar els seus interessos, però ja saben per on venen, saben que no els volem per això. Ciudadanos fa un discurs molt neutral, fa un discurs molt populista, però la realitat és que detrás d'aquest discurs populista hi ha un menyspreu total i un deixar la població en precarietat una altra vegada. I bé, Pablo Iglesias per a la majoria de mitjans penso que ho va fer molt bé. No em va agradar el final, ho tinc que reconèixer, no em va parecer el millor. Penso que va fer un molt bon debat i que el final va ser fluixet per al nivell de debat que va tindre. També penso que és la persona més preparada de les que estaven ahir, per tant, és normal que faci el millor debat. Se criticó mucho que no fuera Rajoy en persona, que llevara a una enviada especial. Algunos han dicho... No pasa nada. Vaya. Algunos han dicho incluso la abogada defensora. Cambio, en el debate de ayer por la noche fue Íñigo Errejón en vez de Pablo Iglesias para debatir contra Alberto Garzón, por ejemplo. No debería haber ido Pablo Iglesias, y crítico por un lado que no fuera Rajoy. En cambio, ayer no da la cara ante un oponente duro como sería Alberto Garzón. Alberto Garzón no hauria d'haver estat al debat de A3 Media. Hauria d'haver estat. És una cosa que tinc molt clara. No podem silenciar veus. Són una força que tenen representació al Congrés i que haurien d'haver estat presents. Sí que és cert que els debats a moltes bandes acaben sent pesats i farragosos. Jo n'he fet algun i al final el que genera és que tens molt poc d'espai i que el debat no és àgil perquè no tens temps de respondre, però penso que Garzón hauria d'haver estat. El debat d'ahir, hem de tenir en compte que no arribem a tot. Jo intento fer tots els meus debats, però segur que hi haurà moments en què hauré de derivar, de passar aquestes demandes a altres persones. Hem de tenir en compte que la població, el debat que esperava era el del dissabte. Per tant, s'ha de prioritzar. Entenc que possiblement hauria d'haver anat Pablo, no dic que no, però entenc que l'agenda és molt farragosa i actualment, si jo, que soc cap de llista d'una circunscripció com Castelló, no tinc hores al dia per a res, començo a les is de casa a les 9 del matí i acabo a les 11 o les 12 de la nit com a pronte,
puc entendre quina és la tenda de Pablo Iglesias. Vale, pues de acuerdo, muchas gracias por habernos atendido. Gracias a vosaltres.